Bueno, evidentment que aquesta jornada és important, no? Vull dir, nosaltres juguem contra un equip que s'està jugant la vida, com és el Ràpid, i Montcada doncs, juga contra Escola Pia, juguen primer contra tercer. Escola Pia s'està jugant a l'opció de que l'any que ve entrar a Copa del Rei i Montcada s'està jugant l'opció de guanyar el títol. Evidentment que si jo crec que Montcada guanyés avui, el títol ja seria de Montcada, no? Bueno, el Ràpid és un equip que el coneixem bastant, el porta el Xavi Ruiz, un bon entrenador que vam tenir aquí, que els té molt ben treballats. L'únic que potser els resultats no li han acompanyat tot el que ell voldria, i el que sobretot hem de vigilar és la necessitat vital que tenen de guanyar. La setmana passada, un partit que quasi tenien perdut, als últims moments li van aconseguir donar la volta, és a dir, que a nivell de moral jo crec que estan pujats i que estan amb ganes, i el principal problema tornem a ser nosaltres mateixos. Si nosaltres som capaços de fer el nostre joc, de tenir una actitud igual o millor que l'equip contrari, doncs lluitarem pel partit, i si no estem lo suficientment concentrats, doncs patirem.